mica el títol i donant-li ja com un significat, podem dir, més polític, no? I és avaluar de forma participativa els riscos psicosocials per aconseguir una organització del treball més saludable, no? Perquè per comissions obreres, que és Iberistes, Iberistes és una fundació de comissions obreres, per nosaltres, sindicalment, la prevenció de riscos psicosocials és una forma, una porta per disfrutar l'organització del treball, a fi d'aconseguir unes condicions de treball més saludables. Aquest, diguem, és una mica el marc en el que s'encardina el que avui explicaré. El 2001, que va ser quan vam començar a treballar sobre la prevenció de riscos psicosocials, vam establir un pla de treball del que avui només us explicaré una petita part, que és el procés participatiu del mètode COPSOC ISTAS 21 o PSECOCAT 21, que és com es coneix en aquest país. Aquest macroobjectiu sindical d'avaluar els riscos psicosocials de forma participativa per aconseguir una organització del treball saludable, podem dir que té com si diguéssim dos objectius estratègics. El primer objectiu estratègic és el què, és què volem aconseguir. Volem aconseguir una organització del treball més saludable, és a dir, més justa i democràtica. I com? Com pretenem aconseguir aquesta organització del treball més saludable, que vol dir més justa i democràtica, empoderant els representants dels treballadors. Per què? Per influir en el procés d'avaluació de riscos psicosocials, desenvolupant els seus drets de participació, com un element clau de millora de les condicions de treball. Això no ens ho inventem nosaltres, sinó que tenim prou evidència científica de que quan hi ha representants dels treballadors sindicalitzats en els processos de prevenció i de salut laboral, els resultats són més efectius. Quina és la nostra base? La nostra base és actuar en molts àmbits, actuar en l'àmbit social i sindical i actuar en l'àmbit tècnic i científic per recollir, utilitzar, produir i promoure l'ús tàctic d'aquest coneixement, d'aquest doble coneixement. El coneixement derivat de l'experiència dels treballadors i dels seus representants, dels empresaris dels seus representants, i el coneixement tècnic-científic, fusionant-los com una font bàsica de poder i com una eina estratègica política per defensar les exigències de millora de les condicions de treball. És a dir, el procés participatiu d'alguna manera té aquesta base que entén que hi ha coneixements que estan en diferents àmbits, hem d'actuar en diferents àmbits i que aquests coneixements ens donen poder i són una eina política per exigir la millora de condicions de treball. Vull parlar un momentet sobre el què, o una petita estona sobre el què. Quan parlem, no us conec, alguns i algunes sí, altres no. No sé si quan parlo de riscos psicosocials tot el món sap què vull dir, a què m'estic referint. Llavors, molt breument, per a aquells i aquelles que no sapiguem de què va, els riscos psicosocials són els riscos derivats de l'organització del treball. Els riscos psicosocials són els riscos derivats de l'organització del treball, que no és una altra cosa. Quan parlem d'organització del treball en prevenció de riscos psicosocials ens estem referint a les pràctiques de gestió de la mà d'obra en relació a la contractació, en relació a la jornada, en relació als salaris i en relació als mètodes de treball utilitzats. Tenen el seu origen, diem, en les pràctiques de gestió de la mà d'obra i poden tenir com a efectes, o tenen efectes en la salut. Tenim documentats evidència científica suficient dels seus efectes en la salut que van, diguem, són d'un espectre molt ampli, van des de les malalties cardiovasculars a la salut mental. I contribueixen, sens dubte, els riscos psicosocials a les desigualtats en salut. Són un element potenciador de les desigualtats en salut en la nostra societat.
El 2001, quan vam fer el nostre pla de treball, la població espanyola, la població assalariada espanyola estava entre les més exposades de la Unió Europea en aquell moment als riscos psicosocials. En l'actualitat, en aquell moment i en l'actualitat, la foto és molt semblant, d'acord? És molt semblant a aquesta. Aquesta és la foto del 2010. Aquestes dades estan extretes de l'enquesta de riscos psicosocials d'Espanya. És la segona enquesta de riscos psicosocials, que és una enquesta representativa de la població assalariada espanyola amb una eina de 5.110 treballadors i treballadores que es fan als domicilis entre el juliol i l'octubre del 2010. És una enquesta promoguda per Istas i comissions i finançada per la Fundació de Prevenció de Riscos Laborals, la Generalitat de Catalunya i el Fons d'Investigació Sanitària, i en la que intervenen molts grups de recerca. Llavors, us deia la foto. Quina és la foto? La foto és bàsicament una foto on veiem una exposició sobretot centrada en la inseguretat en l'ocupació, en les exigències d'amagar emocions, en la manca d'influència i possibilitats de desenvolupament i les altres exigències cognitives. Això seria, ho veiem amb una mica més de detall. Per una banda teníem unes altes exigències d'amagar emocions, estem parlant del voltant d'un 40% de tota la població assalariada. Es refereix a les exigències de mantenir una aparença neutral, independentment del que passi en el teu lloc de treball, i té a veure bàsicament en la política de clients, de proveïdors i de personal, amb els treballs de serveis o de servitud, podríem dir, on els treballadors i les treballadores no són considerats, no són res a la feina. Està per sobre el client, està per sobre el proveïdor o per sobre, òbviament, el teu superior jeràrquic, i això fa que ens exigeixin amagar emocions. Aquesta exposició, la desigualtat social bàsica, és entre homes i dones. Estan més exposades, 7 punts per sobre les dones que els homes. Us he portat un parell de frases, de literals, que il·lustren una mica aquesta exposició. Diu, una camarera de restaurante nos dice hay un cliente VIP del hotel que es todo menos educado. Es muy soberbio, pero hay que ser amable con él porque viene todos los años y tiene que volver. O que se caigan los sistemas informáticos está a la orden del día, pero yo, según la empresa, no puedo cobrar, tengo que seguir atendiendo al cliente. ¿Y qué hago? Me imagino la factura, las cantidades, preguntándole cómo sea, para ver si me lo toreo un poco y traga con lo que digo. Aquesta persona no pot dir el que pensa del client, o aquesta operadora del call center no pot dir, escolta, truco més tard, perquè si ara mateix. I això per què? Perquè hi ha unes ordres que des del nostre punt de vista no tenen cap sentit i que fan que hagi de seguir un protocol i no pugui seguir-ne un altre. L'altre, jo diria, gran grup d'exposicions a riscos psicosocials del nostre país té a veure amb els mètodes de treball que no ens deixen marge de decisió. Tenim una alta exposició a les exigències cognitives, és a dir, el nostre treball no té exigències cognitives, no es dissenya de tal manera que haguem de manejar coneixements, no té marge d'influència en la nostra quotidianitat laboral i no permet l'aplicació d'habilitats i coneixements. Per què? Perquè està tot molt pautat, molt normativitzat. No hi ha marge de decisió en el dia a dia del treball. Ja no diem, òbviament, a les grans decisions sobre si sortim a borsa o no. Estem parlant de les decisions en la quotidianitat laboral. Aquí la desigualtat bàsica té a veure amb el lloc de treball i amb la classe social. Veiem importants desigualtats. En vermell, granate i groc tenim els treballadors d'execució, els altres són els supervisors, els tècnics i els directius, i com veieu hi ha una important desigualtat de classe i les exposicions altíssimes del 50, del 70% les tenen els treballadors d'execució no qualificats. Però si veieu també els altres
treballadors d'execució, els qualificats i els semiqualificats, també estan exposats. I aquí igual, us posava un parell d'exemples de dues dones, en aquest cas. Diu, buenos días, la tarjeta XX por favor, necesita una bolsa y luego adiós. Buenos días, o sea, yo no le puedo decir hola. Això és una caixera que ens explicava que els fan un curs de sonríe, buenos días, adiós i gràcies, és val. Han de seguir aquest estàndard per relacionar-se amb els clients i hi ha uns inspectors que inspeccionen si aquests estàndards es segueixen o no. O aquesta operària de la confecció que ens diu ten en cuenta que una pinza de americanas es este trozo, ¿no? Todo el día la misma costurita y luego ellos te cuelgan el método, tú tienes que hacer esto, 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 así, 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 sin salirme de ahí. Aquesta senyora ens diu, el meu treball és molt parcialitzat, ¿no? Ten en cuenta que una pinza de la americana es este trozo, es decir, yo de toda la americana hago solo esta pinza, todo el día, 8 horas, això no dura més de 2 minuts, de fet dura menys de 2 minuts, i a més no ho puc fer com jo considero, sinó que he de seguir els passos. I si veiéssiu el mètode són 200 passos. Coge la etiqueta, levántate, engancha, pon, no sé què, pega, així d'aquest tipus. Passos de microsegundos. Això és, diguem, d'alguna manera aquestes exposicions, igual que les exigències demanar mocions, són de les exposicions més prevalents en el nostre país i finalment la inseguretat, la manca de garanties, de garantia d'ocupació. Aquí bàsicament el que veiem és una exposició desigual per edat, que és el que teniu a l'esquerra, és a dir, més alta entre els més joves, i una exposició també desigual si comparem els treballadors d'execució i els tècnics, però amb molts matisos en relació al gradient que hem vist en les altres exposicions. I també us he portat un literal d'un treballador que ens deia quiero un trabajo fijo, no importa el trabajo, pero fijo, que sea cada día. No hoy sí, mañana no. És a dir, aquí bàsicament el que estem parlant és que l'ocupació és bàsica en un país mercantilitzat com és el nostre. Necessitem tenir recursos i els que no tenim propietats, l'única manera d'obtenir-los és a través d'una ocupació. I això és el que ens aporta les possibilitats, una part de les possibilitats de benestar, etc. Llavors, en el nostre país, on la contractació temporal és la quotidianitat d'una part molt important de la població i l'atur és, sobretot en aquest moment, en el 2010 ja era molt alt, però aquesta exposició era també molt alta en el 2005, quan encara no hi havia la crisi, diguem que hi ha ara, que és en l'anterior enquesta, és una exposició predominant en el nostre país i que té a veure amb la discrecionalitat empresarial en relació a una qüestió bàsica pel poder contractual dels treballadors, que és tenir un contracte. És a dir, que la teva vida no depengui de la decisió d'un senyor que decideix allargar-te el contracte o una senyora o acabar-lo. He fet una excursió en el què i ara torno al com. És a dir, avui veníem a parlar de procés participatiu de prevenció de riscos psicosocials. Hem parlat un moment de què són els riscos psicosocials i quins són els més prevalents en el nostre país i ara torno a parlar del com. Però per parlar del procés participatiu de l'ISTAS 21 o del PSQCAT 21 he d'alguna manera de situar quin és el context en el que treballem, quin és el context en el que aquest procés de prevenció és real i factible. Llavors, per això vam fer una anàlisi d'AFO, el típic, de debilitats, amenaces, fortaleses i oportunitats, per veure quin és el context d'aquest procés participatiu, per veure com havia de ser aquest procés participatiu.
he escollit algunes i no parlaré de tots els obstacles, debilitats, fortaleses, perquè és que si no ja acabaria la sessió. Però sí vull parlar d'alguns temes que són importants i que explicaran el per què utilitzem uns mecanismes de participació i no uns altres. Per una banda, estem en un context, el de la prevenció, que és un context d'explotació comercial, diem aquí. Explotació comercial en quin sentit? És a dir, la prevenció en el nostre país és un negoci i això ho hem de tenir molt clar. Un negoci del que es vol extreure un benefici i això vol dir que la qualitat, diguem, no és l'objectiu principal. L'objectiu principal és tenir un benefici. I això jo crec que explica part del fet que l'enfoc de la prevenció o l'enfocament de la prevenció és un enfoc molt burocràtic i molt tecnocràtic. Què vol dir això? Burocràtic vol dir que l'únic que es busca és tenir papers per ensenyar la inspecció si un dia ve a la inspecció de treball, és a dir, no canviar les condicions de treball i fer que les condicions de treball siguin més saludables. I tecnocràtic vol dir que el que pren decisions i el que fa els processos de prevenció és un tècnic que té molt poques hores i que no està disposat o no desenvolupa la participació dels agents socials de l'empresa o dels actors de l'empresa, perquè això és temps, la participació és temps i a llarg plaç és més eficient, probablement, però a curt plaç, perquè l'empresa tingui un benefici, no és més eficient. Llavors, tenim una visió completament, diguem, quan diem tecnocràtica és que és realment així, és a dir, que la pràctica de la prevenció és una pràctica que depèn molt de decisions unilaterals de l'empresari. Aquesta és la pràctica quotidiana. Nosaltres plantegem un procés participatiu, però aquest és el context en el que nosaltres el plantegem. En un context d'explotació comercial de la prevenció, amb foc burocràtic i molt tecnocràtic. En relació al què, us hauria de parlar que es focalitza en l'individu i la personalitat, és a dir, els riscos psicosocials, tot i que està demostrat, tenim evidència científica suficient que el seu origen són les condicions de treball, és més fàcil dir que aquest senyor és culpable o aquesta senyora és culpable que canviar les seves condicions de treball. I també és més fàcil donar una pastilla que canviar les condicions de treball, és a dir, que es centra més en els efectes que en les condicions de treball. Crec que també és important que sapiguem que les relacions laborals del nostre país són relacions laborals que estan molt condicionades per tota aquesta legislació en relació al mercat de treball, de la que he parlat una mica ara mateix, quan parlava del poder contractual dels treballadors, i que bàsicament el que fa en els últims anys, des dels 90 sobretot, és un empoderament molt fort de l'empresari. Si això li sumem a la tradició autoritària que ve de l'època franquista, tenim un còctel molotov que no és molt favorable a la participació. I per parlar de les debilitats des del punt de vista de la representació dels treballadors, voldria destacar de les diferents que hi ha un treball més de seguiment i control que de participació propositiva en l'àmbit de la prevenció. És a dir, trobem una tradició en la representació dels treballadors de seguiment i control d'aquesta activitat unilateral que fa el tècnic i no tant de proposta de canvis, diguem, d'aquesta activitat. És un país amb una baixa afiliació sindical i amb un nivell mig de representativitat. És a dir, que no tothom vota a les eleccions i no tothom està afiliat als sindicats en aquest país. És més, la taxa d'afiliació és molt baixa. Oportunitats en l'àmbit de la prevenció i fortaleses. Oportunitats, jo crec que
vam valorar que l'oportunitat més important era la regulació específica en l'àmbit de prevenció, precisament. En l'àmbit de la prevenció es reconeixen els riscos derivats de l'organització del treball i la psicosociologia, s'exigeix a l'empresari prevenir a partir d'un ordre jeràrquic, és a dir, que ha d'eliminar els riscos i si no pot els ha d'avaluar i si no els ha de combatre en origen, és a dir, canviant les condicions de treball, no canviant a les persones, com alguns i algunes tècniques pretenen. I per nosaltres el més important és els drets que dona la representació dels treballadors per participar. I diguem, aquest és el nostre anclatge des del punt de vista jurídic del procés participatiu que trobeu al COUSO. És a dir, els drets, desenvolupar al màxim els drets de participació que tenen els representants dels treballadors i que són més amplis que en l'Estatut dels Treballadors. És a dir, el legislador, en l'àmbit de la salut laboral, dona més drets als representants dels treballadors de forma col·lectiva, dona més drets als treballadors organitzats col·lectivament que en altres àmbits. I bàsicament hi ha el dret d'informació, que quasi no el podríem considerar participació, però que és necessari, el de consulta i el de negativa motivada. És a dir, l'empresari, quan no accepta una proposta dels representants dels treballadors, ha de dir per què no l'accepta i ho ha de justificar. I planteja la participació dels representants en tot el procés d'activitat preventiva. Com a fortaleses, el que vull destacar és el gran número d'activistes en l'àmbit de la salut laboral. I aquí us he posat les dades del nostre sindicat, de Comissions Obreres, que segur que han canviat ja, donada la crisi, però teníem 225 persones en l'estructura sectorial i territorial dedicades a la salut laboral, 80.000 delegats de prevenció a les empreses i 150 assessors en els àmbits territorials i sectorials. Tres elements més en relació a aquest context i a aquest context del procés participatiu. Hem vist, us ho acabo de dir, com un avantatge, diguem que la participació en l'àmbit jurídic, que no vol dir en la realitat, en l'àmbit jurídic és un dret. És un dret i una obligació. Un dret dels representants dels treballadors, un dret dels treballadors i una obligació de l'empresari. És una necessitat metodològica perquè els riscos psicosocials, pel poc us he pogut explicar, són riscos que no es veuen i es toquen. Necessitem donar la paraula als protagonistes. Per donar la paraula als protagonistes necessitem que els protagonistes participin, perquè si no, no podem establir si hi ha riscos psicosocials o no i com són de prevalents aquests riscos. No ho podem fer a través de l'observació no participant i no ho podem fer a través d'altres mètodes que no suposi la interlocució amb els protagonistes. I per una altra banda és una exigència operativa de tots els àmbits de la prevenció, és a dir, si els protagonistes són els que participen en els canvis de les seves condicions de treball, segur que aquests canvis es donaran. Al final, a l'empresa qui decideix és l'empresari i els treballadors i els seus representants, no un tècnic de prevenció que està en un altre lloc moltes vegades. Llavors, si aquests actors protagonistes a l'empresa participen en la prevenció, és segur que aquesta prevenció serà més eficient perquè tenen un coneixement derivat de l'experiència que és complementari al tècnic i necessari i que el tècnic no té i perquè és que al final són els agents actius a l'empresa. Del procés, en quant als passos, després en parlem més pormenoritzadament. És un procés que no té res de nou en relació a l'àmbit de la prevenció. És a dir, que el procés de llistes 21 o del PSQCAT 21, com a tal procés, té els mateixos passos que qualsevol altres en l'àmbit de la prevenció. Avaluar i planificar l'activitat preventiva i dintre de l'avaluació acordar la utilització d'un mètode, preparar i realitzar el treball de camp i interpretar els resultats i acordar mesures preventives. I en el que és la planificació, per implementar-les, ordenar, concretar i planificar. És a dir, això aquí no hi ha cap, entre cometes, no hi ha cap novetat.
La novetat és precisament que és participatiu. I aquí, diguem, és on em vull, els minuts que em queden, em vull centrar una mica i explicar-ho. Sobretot el que voldria és parlar dels mecanismes de participació. Quins mecanismes de participació planteja aquest procés? Suposo que estem situats tots en la prevenció, en qualsevol tipus de prevenció, i ens imaginem l'avaluació. Després parlaré de qui farà cada pas, o parlaré dels passos o de les fases, però crec que és interessant primer parlar del com, de quins mecanismes utilitzem per participar. En primer lloc, el que fem és, o el que planteja el mètode, és crear un grup de treball que sigui paritari. Aquest grup de treball pot ser el Comitè de Seguretat i Salut, on hi ha la representació dels treballadors i on hi ha la representació de l'empresa. A diferència del comitè d'empresa, no sé si sabeu, al comitè d'empresa només hi ha representants dels treballadors. En el Comitè de Seguretat i Salut, per això diem, el legislador planteja que hi hagi representants de la direcció i representants dels treballadors. Nosaltres plantegem crear un grup específic, però això podria ser el Comitè de Seguretat i Salut. Per què plantegem crear un grup específic? Perquè a vegades els comitès de seguretat i salut tenen unes dinàmiques molt encotillades o estan conformats per membres que no són els més adients per tractar la prevenció de riscos psicosocials. És a dir, nosaltres entenem que si el que hem de fer és canviar l'organització del treball, en l'àmbit del grup de treball de prevenció de riscos psicosocials hi hauria d'haver directius de producció, directius de recursos humans, i no sempre aquests directius estan en el Comitè de Seguretat i Salut. O precisament perquè hem de canviar l'organització del treball, doncs, a més dels delegats de prevenció, que són els representants dels treballadors específics de salut laboral, considerem que hi pot haver o que és interessant que hi siguin els representants del comitè d'empresa, és a dir, els que tracten els temes generals, és a dir, els que negocien salaris, els que negocien jornada, etc. És un grup de treball paritari, és a dir, que hi ha les dues parts i que les dues parts prenen decisions, negocien i acorden. I aquestes dues parts estan assessorades per un tècnic de prevenció. És a dir, el tècnic de prevenció té un paper d'assessorament a les dues parts. Aquest grup de treball és l'agent clau en el procés participatiu. És el que farà, el que decidirà, el que farà totes les decisions en relació al procés de prevenció. Totes. És a dir, és el que decidirà on es fa l'avaluació, en quin moment es fa l'avaluació, és el que, després ho veurem, adaptarà el qüestionari a la situació de l'empresa, el que decidirà com es distribuirà aquest qüestionari, és el que discutirà l'origen de les exposicions, el que decidirà les mesures preventives. Per què aquest grup de treball està format per els representants dels treballadors organitzats col·lectivament? És a dir, són els representants dels treballadors i no els treballadors directament els que formen part d'aquest grup de treball. Perquè els representants dels treballadors són els que tenen els drets per llei. També, si no hi hagués representants dels treballadors, els tindrien els treballadors, però són també els que estan protegits davant, per exemple, d'una situació d'acomiadament. És a dir, són aquells que tenen més poder contractual a l'hora de negociar amb l'empresari. Perquè estarem negociant o negociarem sobre condicions de treball. Ho dic, ho subratllo perquè ho podríem dir i ja està, però és a dir, té aquesta raó de ser. És a dir, aquí el grup de treball està conformat per treballadors
que tenen la característica de ser representants dels treballadors i que per tant tenen uns drets de participació i tenen unes proteccions com a tals que els posen en una situació de poder contractual que no els iguala a l'empresari, però diguem que estan en una situació molt més protegida, diguem, que un treballador de forma que participi individualment de forma directa. Sí? Optem per utilitzar el qüestionari com una eina de participació dels treballadors en l'obtenció de la informació. Per què utilitzem un qüestionari o quin tipus de qüestionari? Com és a l'ISTAS 21, com molts mètodes de riscos i situacions, utilitza un qüestionari, però amb unes característiques una mica diferents. És un qüestionari estandarditzat, és un qüestionari vàlid i és un qüestionari fiable. No sempre, en aquest país sobretot, que inventem qüestionaris com aquell que inventa, no sé, cançons o poesia, els qüestionaris podem dir que siguin vàlids i fiables. És a dir, jo aquí no vull assenyalar que ens plantegem la participació dels treballadors a través de qüestionari, però no de qualsevol qüestionari, sinó que optem per un qüestionari que està validat, optem per un qüestionari que és fiable i optem per un qüestionari com una forma de participació dels treballadors en l'obtenció de la informació que permet la parla sincera i l'anonimat. Això també crec que està bé que ho assenyali. És obvi que l'anonimat, el qüestionari per si mateix no permet l'anonimat, però el grup de treball ha d'adaptar les preguntes de tal manera que aconsegueixin l'anonimat dels treballadors, ha de passar el qüestionari de tal manera que s'aconsegueixi l'anonimat dels treballadors, distribuir-lo i recollir-lo, és a dir, preparar el procés del treball de camp de tal manera que aconsegueixi aquest anonimat en la resposta. Perquè què estem fent? Estem avaluant les condicions de treball. Necessitem que els treballadors participin i participin de forma lliure i sincera. I per això hem de posar els mecanismes. Per tant, utilitzem el qüestionari sí, la tècnica del qüestionari sí, però un qüestionari de qualitat i un qüestionari en les condicions en les que es pot utilitzar un qüestionari. Perquè demanem als treballadors que donin la seva opinió sobre les condicions de treball de forma sincera i crítica. Llavors, per això necessitem d'alguna manera aconseguir l'anonimat. Si no es donen aquestes condicions, no té cap mena de sentit utilitzar el qüestionari i no té cap mena de sentit demanar la participació individual dels treballadors. Ara s'ha posat molt de moda utilitzar tècniques qualitatives. La moda ara, o sigui, quan nosaltres vam començar el 2001, eren els checklists. És a dir, que yo sabía si tu trabajo estaba definido claramente solo mirándote. O sabías que el superior et donava suport o no, només mirant-te. Ara la moda ja no és el checklist, ara la moda és l'entrevista. Per què? Seré dura i cruda. La raó torna a ser, abans hem començat dient en el context que la prevenció és un negoci. Doncs ara, en l'actualitat, l'entrevista és un negoci. És a dir, l'entrevista és progre, queda bé, és xulo dir que utilitzes tècniques qualitatives i us ho diu una sociòloga que va començar treballant en qualitatiu i que sempre ha cregut en el qualitatiu, però quan he arribat aquí a l'empresa, a les relacions laborals, dius això no pot ser. I ara parlem per què no pot ser. És progre, queda bé utilitzar tècniques qualitatives, però és que no estem en l'àmbit de la recerca, estem en l'àmbit de l'empresa. I a l'empresa hi ha relacions de poder. I les relacions entre l'empresari i el treballador són relacions de poder, són relacions de dependència. Depenem econòmicament. I el tècnic de prevenció, per molt que estigui subjecte a secret professional, el contracta l'empresari. És a dir, no es dona el context d'interacció necessari per poder fer una entrevista i que el treballador o la treballadora contesti sincerament de forma no anònima.
estem en l'àmbit de les relacions laborals quan anem a fer prevenció a l'empresa. No estem en un àmbit de recerca. Fins i tot en l'àmbit de recerca ens hem de plantejar totes aquestes qüestions i hem de veure si el context d'interacció és un context que realment provocarà que puguem d'alguna manera obtenir aquesta informació, però segur que en l'àmbit de les relacions laborals aquesta és una qüestió bàsica que hem de tenir en compte. Nosaltres, en el procés participatiu, no optem per l'entrevista, sinó que optem pel qüestionari. I no optem per l'entrevista precisament per això, perquè considerem que en l'àmbit de l'empresa, donades les relacions de poder existents, els treballadors no poden expressar-se críticament en relació a les seves condicions de forma no anònima. Les entrevistes, a més, fan que augmenti la factura del servei de prevenció i que tinguem majors beneficis. Moltes altres qüestions. Requereix d'un coneixement, una preparació, perquè, evidentment, si fem entrevistes és per aprofundir allò que ens diuen les dades quantitatives, així com les presenten habitualment als serveis de prevenció. Farem primer el qüestionari i després farem una entrevista. I el que veiem és que les persones que faran les entrevistes no tenen un coneixement suficientment profund de l'empresa com per aprofundir. O, per exemple, hi ha molts dubtes en relació a quins treballadors són entrevistats i quins no, per exemple. És a dir, com escollim la mostra teòrica. I així successivament, és a dir, podríem continuar. Per exemple, l'anàlisi de les entrevistes no confereix confiança als agents perquè normalment no els deixen participar, és a dir, no deixen participar a la representació dels treballadors, òbviament. I imagineu-vos si els representants dels treballadors o els representants de l'empresa haguessin de fer l'anàlisi ells de les entrevistes, no tindria cap sentit. Per aprofundir en els resultats del procés de prevenció, quan és necessari, a proposta del grup de treball, el mètode ISTAS 21 COPSO planteja els cercles de prevenció. I abans de començar a parlar de cercles de prevenció, és a dir, fixeu-vos al condicional, és a dir, és el grup de treball el que interpretarà les dades, on hi ha els representants dels treballadors i els representants de l'empresa que tenen l'experiència i el coneixement sobre la situació de l'empresa. Si aquests representants de la direcció i aquests representants dels treballadors troben que els hi falten coneixement, és a dir, hi ha aspectes que no coneixen o que desconeixen, no entenen o consideren que té sentit implicar directament a treballadors per comprendre o concretar mesures preventives, que pot ser, imaginem-nos una gran empresa, per exemple, la universitat, hi ha representants que coneixen unes realitats, però potser unes altres realitats no les coneixen. Hi ha un departament, allà un laboratori, que hi ha uns resultats que no acabem d'entendre o ens hem de plantejar mesures concretes i no sabem molt bé com encarar-ho. Llavors, és a proposta del grup de treball que es decideix plantejar una participació grupal dels treballadors. Llavors, amb unes condicions, és a dir, és el grup de treball el que decideix els components, es plantegen uns criteris molt clars de moderació, uns criteris molt clars d'interpretació i de resum, i d'alguna manera entenem que el grup protegeix, tot i que entre cometes, de la indefensió d'opinar individualment. Tot i així ja us diem que és amb reserva, amb reserves. És a dir, amb reserves atenent a quina és la situació a l'empresa. I jo agafo uns minuts més, Montse. Sí? O deixem-ho aquí, si un cas ja veurem, perquè una mica el que volia... Deixem-ho aquí ja.
i a partir del que em pregunteu jo crec que podré veure altres.